Ei, què passa, troneres? Avui és un vídeo molt especial, ja que he celebrat el 50 aniversari i la família i els amics m'han fet alguna sorpresa. Aquí em podeu veure amb el pastís d'aniversari amb un walkie fet de pastisseria i a l'EA3 Hotel Zulu Yankee el Jordi m'ha regalat aquest aparell de, per fer digitals i personalitzat amb el farcell. I coincidint amb el mateix dia vaig rebre aquest paquet que és dels xinesos, de la casa TIT Radio, un micròfon extern i dos antenes, una petita i una més llarga, i més endavant ja farem una review. Bé, i aquí podeu veure el pastís d'aniversari fet de pastisseria, amb un walkie, amb l'indicatiu personalitzat, amb l'edat, amb el nom, i comentar-vos que les meves filles van agafar l'agenda del meu telèfon, van buscar Eco Alpha 3 als whatsapps i els hi van demanar a diversos companys en random que els enviéssim felicitacions i van muntar un petit troneres al seu estil i ara aquí podreu veure el resultat. 73 cordials i ens veiem en propers vídeos. Hola Jordi, què tal? Soc el Miquel Àngel, Eco Alfa 3 Alfa Yankee Romeo, evidentment conegut de tu, com no. Et vull agrair personalment tota la teva tasca a dins del món de la radiodifusió, no solament com a operador de ràdio, sinó també com a muntador de totes aquestes pel·lícules i totes aquestes fotografies que fem quan anem de concursos. I avui és molt important dir-ho, i és que fas 50 anys, una edat magnífica, una edat preciosa per continuar amb la teva tasca i amb la teva afició, que és la ràdio. Per tant, des del Radioclub del Vallès de Cerdanyola, al qual ets soci, des de la Federació Catalana de Radioaficionats i des del Radioclub Isaura, et desitgem un molt bon aniversari. 73, gràcies per tot i sempre estarem a la teva disposició. Moltes gràcies, una abraçada. Hola Jordi, vinga, felicitats pel teu 50 aniversari. Salut, et desitja a tu i tota la teva família, el teu company de ràdio, Eco Bravo 3, Foxtrot, Òscar Hotel, apa, siau. Hola Jordi, felicitats per les 50 aspires. Molt bé, heroi, que ho havia de dir, 50 anys i encara fotent soroll. Res, mira, simplement comentar-te una cosa que ja t'he dit moltes vegades. Quan vaig començar amb això dels radioaficionats tenia una miqueta de por de qui em trobaria, i vaig tenir la gran sort de trobar-me els millors. I entre els millors, tu, Hotel Serra Lima. Tenia a casa guardada una cosa de fa un munt de temps per donar-te i aprofitant que és el teu aniversari, doncs què millor que fer-t'ho com un regal. Que vagi molt bé a la festa, que us passeu molt bé la família, una abraçada a tots. Hola Jordi, algú m'ha xivat que avui és el teu aniversari i et volem felicitar tant de part meva com de tots els que fem possible la revista Selvamar i el canal de YouTube, com ja saps. O sigui que continua amb aquesta línia, que ho estan fent molt bé i, per molts anys. Jordi, moltes felicitats pels teus 50 anys. Espero que en facis 50 més, però no ho crec que hi arribis a fer-ne 50 més, ja seria una passada, perquè, a veure, 50 anys més amb vídeos com estàs fent, no els aguantaríem. Estaríem tot el dia veient els teus vídeos, la teva eres mèdia i seria impossible aguantar tant i tant qualitat de vídeos. Mira, aquí pots veure que estic patint molt. Ara estic aquí patint amb aquest temps, amb aquesta zona tan fantàstica de la Mar d'Amunt, on no hi ha gens tramuntana, tot i que avui m'he fet un pentinat per la tramuntana, avui no bufa. Que tinguis un molt bon dia, moltes felicitats, els de la ràdio t'estimem molt. Vinga, Jordi. Ei, Jordi, felicitats pels teus 50. Jo ja fa 10 anys d'aquests 50, o sigui que imagina't. No canvia res, tot segueix igual. Que t'ho passis molt bé, que encetis aquesta nova dècada i vinga, molts contactes. Vinga, felicitats. Hola, aquest vídeo va dedicat al nostre amic Jordi, a l'EA3 Hotel Serra Lima,
perquè no tots els anys es compleixen 50 anys, que és mig segle, perquè si cada any complíssim 50 anys, l'any que ve en tindria 100, l'altre 150, i, hòstia, serien molts. Així que moltíssimes felicitats, per molts anys. Et desitgem els teus amics del Radioclub Lavells, Ecoalfa 3, Ràdio Charlie Índia. Per molts anys, Jordi. Felicitats. Jordi, moltes felicitats per molts anys, xato. Felicitats per molts anys, Jordi. Per molts anys, Jordi. Vinga, felicitats per molts anys. Inga, felicitats per molts anys. I jo també, per no ser menys. Moltes felicitats.